El govern destinarà 35 milions d'euros del fons Covid a educació per aquest pròxim curs, un curs que arrencarà amb més professors. Més de 450 nous docents, ho ha anunciat el conseller Martí Marc aquest migdia. Seguint aquesta compareixença hi ha estat Maria Cifra. Maria, bon dia. Què més ha dit el conseller? Bon dia. El proper curs, la Conselleria d'Educació comptarà amb més de 35 milions d'euros provenents del fons Covid. D'aquests, més de 21 milions seran destinats a la contractació de més docents, en concret 458. El 70% serà per a l'ensenyament públic i el 30% per als centres concertats. Aquest augment de la quota de docents respon a la necessitat d'haver de desdoblar alguns grups per tal de garantir ràtios. D'aquest tema en parlaran demà a la Mesa Sectorial d'Educació. Per altra banda, la Conselleria ha explicat avui que 12 d'aquests 35 milions es destinaran a augmentar els ajuts de beques menjadors, també a reforçar la neteja dels centres educatius, comprar material d'higiene o també el reforç educatiu o la digitalització dels centres, entre d'altres qüestions. Dels 35 milions que destinarà a educació per fer front a les circumstàncies derivades de la Covid, 21 milions seran per contractar més docents, en concret 65 nous professors d'FP i 387 per infantil, primària, ESO i batxillerat, dels quals 325 aniran a l'escola pública i 107 per als centres d'educació concertada de les Balears. En proporció veuran que aproximadament un 70% dels nous docents van a la pública i un 30% aniran a la concertada, perquè és la proporció de població escolar que tenim a Balears. Tot i que la nostra prioritat, i ho diré molt aviat, en l'escola pública, el nostre objectiu és que tots els alumnats tinguin aquella mateixa igualtat d'oportunitat per tal de fer l'ensenyament d'una forma el més eficaç possible i el més equitatiu possible. La proposta de criteris de distribució dels nous docents anirà demà a mesa amb sindicats, directors i escola concertada per consensuar-la. En principi, està previst que reforcin centres en ràtios per damunt de les màximes, 25 a infantil i primària, 30 a ESO i 35 a batxillerat. A més, els doblers per fer front a la pandèmia es destinaran a doblar la quantitat de beques menjador a material de protecció, neteja, transport, acompanyament escolar i digitalització.